Les Jornades Culturals de les Anastàsies Badalona tracten aquesta setmana d'obrir la capsa dels secrets del barri de Canyet. Per aquest motiu i en la intervenció de l'historiador Josep Padrós aquest dimecres i Josep Coll de la Masia Can Coll aquest dijous, repassaran la història d'aquest barri, des de les primeres poblacions fins a l'actualitat. Avui farem aproximadament des de l'any 2000 abans de Crist fins l'any 1000 de la nostra època. És a dir, des del Neolític fins que tenim ja Catalunya en tota la vall. I demà farem des de l'any 1000 fins al moment actual. És a dir, tenint en compte que és la part més important de Canyet, que és quan venen els monjos jerònims, quan es fan les grans masies, molta noblesa ve a viure a Canyet, és a dir, que realment és un barri residencial important. Diria que el més important està en que sempre ha sigut un barri nobiliari. Pensem que mentre Badalona era un sorral i no hi havia ni una casa, a Canyet ja hi havia un poblat celta, després hi havia 2 poblats ibers i Badalona era purament un sorral. Per tant, les primeres poblacions totes es fan al voltant de Canyet. Després, a partir de l'any 801, arriben les tropes franques de l'emperador Carlemany, que venen a reconquerir dels sarraïns, dels musulmans, i en aquell moment s'estableixen gent del Rosselló a Canyet que porten el nom de la seva terra, perquè Canet de Mar en aquella època es deia Caneto i els documents de Canyet del segle X tots posa també Caneto. La parròquia de Canet de Mar de Canet del Rosselló, és Sant Martí, i la parròquia que es construeix a Canyet en l'època aquesta de l'arribada dels francs també està dedicada a Sant Martí. És a dir, que hi ha una analogia, és a dir, el verdader nom de Canyet és Caneto, que és d'origen franc. De fet, en Josep Padrós ha estat part important d'aquests descobriments. He estat treballant a Canyet des que tenia 16 anys en arqueologia i he participat a les excavacions de Can Mora l'any 53, a l'any 54 vam excavar el poblat de les Maleses, 56 vam excavar el poblat del Turó d'en Boscà. És a dir, que realment la meva vida me l'he passat molt treballant per tota la vall de Canyet. L'objectiu d'aquestes jornades no és altre que el d'apropar un barri moltes vegades encara desconegut de la ciutat, tal com explica la Maria Carme Gallo. També vindrà com a ponent el senyor Josep Coll, que és hereu d'una de les masies antigues de Canyet, i ens farà una petita xerrada sobre com s'ha recuperat el vi i la vinya que es havia perdut, i està esperant que li doni la denominació d'origen. I bé, tenim un patrimoni molt gran perquè hi ha moltes masies, tenim el monestir de Sant Jeroni de la Murtra, el primer poblat ibèric, i és una cosa que es desconeixia, i tindrem aquestes xerrades que seran informatives. I un patrimoni que expliquen s'ha de donar a conèixer i conservar.